El juny del 1713, les forces de Carles III, sense possibilitats de mantenir-se a Catalunya en estar bloquejades per la Marina Britànica, es van preparar per evacuar el territori. Els catalans quedaven abandonats a la seva sort i els exèrcits borbònics es preparaven per ocupar fortaleses i ciutats. Davant la situació i per decidir què fer, les autoritats catalanes van convocar una reunió de representants a corts, la denominada Junta de Braços. El braç eclesiàstic es va decidir a favor de la submissió a Felip V i també el braç militar. Contràriament, el braç popular o reial va optar per la resistència en defensa de l'ordenament constitucional català i en obediència al rei emperador Carles III. De resultes, el braç militar va reconsiderar la seva oposició i també es va decidir en favor de la continuïtat de la guerra. I va contribuir, per cert, l'abrandat discurs que va fer el diputat militar Manuel Ferrer i Sitges en defensa de les llibertats catalanes. I si som derrotats, que sigui amb immortal memòria, sacrificant les nostres vides, ja que en aquests gloriosos blasons els nostres antics van fer néixer en la nostra pàtria la llibertat.